Yakari. El Yakari és aquí, el Yakari és aquí, amb el seu cavall fidel, fill del tro viu com un llampec. Ja és aquí, Amb el fill del tro! ja és aquí, Amb el fill del tro! galopen junts per ajudar els seus amics, els animals. Ja és aquí, ja és aquí, ja és aquí. El bon gra. Amb la sequera, els cavalls estan assedegats. Ja ho pots ben dir. Si plogués una mica, aniria bé per tothom. Té, fill del tro. Gràcies, Yakari. Aquest sol tan intens ens aclapara. Has vist aquell fum? Hi deu haver un incendi a la praderia. No, són senyals de fum d'una tribu amiga. Ens envien un missatge. És una petició d'ajuda, Yakari. Els ancians s'han de reunir com més aviat millor. La sequera ha destruït la collita de blet de moro de la tribu del bisó petit i ha fet fugir els animals. Ja no tenen menjar. Els hem d'ajudar. Ja, però tenim prou provisions, nosaltres? La sequera també ens ha perjudicat molt. Tenim poques reserves, però les podem compartir. Molt bé. Els hi portarem el que tenim immediatament. És la tribu on vaig néixer i jo els hi aniré a portar gra i carn assecada. I jo conec una drecera que ens farà guanyar temps. Així m'agrada, fill meu. I cuida bé la teva mare. La natura pateix molt aquest any. Sí, parla'm de la tribu on vas néixer. És una tribu com la nostra. I és on vaig conèixer el teu pare, l'Esguardret. Ah, sí? Sí? Un dia va venir a ajudar la meva tribu a trobar mustangs i em va agradar de seguida la seva generositat i honradesa. Ah, ara arribem al gran bosc. L'hem de travessar per arribar al torrent. Aquí és perfecte per passar-hi la nit. Sí, vaig a buscar llenya. Aquí, Yakari, hi ha llenya seca. Què transporteu? Fa bona olor, aquest gra. Sí, portem sacs de menjar a una tribu que no té res. Doncs mira, jo també ho he perdut tot. M'han robat totes les reserves. I tinc molta gana. Podríeu compartir el vostre gra amb mi? Em sap molt de greu, però ja el tenim compromès. No pot ser. On s'ha ficat? Fuig! Mestre! Aquest gra no és per tu! Vinga, vine aquí! Lladregot! Com que ja ha caigut del sac, ens servirà pel nostre sopar. Ho sento, Yakari. Perdona'm, no me n'he pogut estar. No hi ha res pitjor que tenir gana. No te'n vagis, que et portaré alguna cosa per menjar. Que no t'agrada, Yakari? És boníssim, mare, però en guardo una mica per l'esquirol. La teva bondat amb els animals t'honora. Faré el mateix que tu. Dorm tranquil, Yakari. Jo vigilaré aquestes provisions tan valuoses. Tot aquest gra ha de ser meu. Yakari, vine a ajudar-me, sisplau. Mare, vés tirant, ja t'atraparé. Ai! Ui, ai!
Que estàs ferit, Mic-Mac. Deixa-m'ho veure. Yakari! Ai! Ui! Ai, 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 ai! Dos corbs volen cap a la trena de nit. És un parany. Si pateix, l'he d'ajudar. Espera't, Mic-Mac. Espera't. Sí, t'espero, Yakari. El teu cavall té raó, t'he ensarronat! Un crit. Mare! De pressa, fill del tro! Fora! Fora! Prou! Encarregueu-vos del gra! Deixeu el cavall tranquil! No us deixaré agafar res! Para, Mic-Mac! I el Yakari, toquem el dos! Deixeu-la estar! Torneu! Mare! De seguida he vist que ens enganyava. Estàs bé, mare? Sí, ara sí, fill. Aquests lladregots han marxat quan has arribat. Em sap greu. D'ara endavant no et tornaré a deixar sola, t'ho prometo. Aquest viatge és més mogut del que em pensava. M'alegro que siguis aquí amb mi. Ets valent com el teu pare, Yakari. Continuem, va. Amb sort a la nit ja hi serem. Tinc la panxa buida. Ho tornarem a intentar si que es presenti l'oportunitat. Tampoc cal córrer tant. Nosaltres ja hem menjat. Un parell de desagraïts. Després no vingueu a caçar-vos! La càrrega pot atreure altres lladres. Per això hem d'anar amb els ulls ben oberts. És un os? Mira quines empremtes més grosses. És un os bru, mare. I és enorme. Som al seu territori i han sumat que arribàvem, però per sort encara és lluny. És la carn que portem el que han sumat. Desviem-nos seguint el riu i així no ens el trobarem. Sí, és el més assenyat. Però ja no podrem entregar el menjar abans de la nit. Si no és que els avisem perquè enviïn un missatger a trobar-nos. Ben pensat, Yakari. Així el viatge serà més curt. Envien algú a trobar-se amb nosaltres. Ai, aquests cius! Que pesats amb el fum! T'he sentit, Mic-Mac. No intentis acostar-te perquè rebràs. Ai, mare, t'equivoques, Yakari. No ho sóc, el Mic-Mac. Sóc una pobra abella despistada. Oh. Gràcies, Yakari! De res, abella despistada. El teu cavall coixeja. Haurem de continuar a peu. És l'os que ens segueix, Yakari? Em penso que sí, però quan hàgim passat el riu ja haurem sortit del seu territori. Doncs som-hi, no perdem temps, l'hem de travessar. Aquesta calor és insuportable. Ànim, que ja no ens falta gaire. Els cavalls noten una presència. Yakari, no te li acostis! Calma't, no et volem fer cap mal. Només volem passar. Dóna'm la carn que porteu, jovenet! No et moguis! Yakari, darrere teu! Vigila, que saltarà! Ostres, Yakari, estàs bé? Sí, mare. Que no es mengi les nostres provisions! Jo me n'encarrego.
menjar les provisions. Què? I qui m'ho impedirà, si es pot saber? Vés amb compte, no te li acostis tant, Yakari. És que aquest menjar no és per tu. Els Sioux el necessiten. Aparta't, jovenet, o també t'encrospiré a tu! Salva't, Yakari! Fill del tro, hem d'ajudar el Micmac. Moltes gràcies, Micmac. T'he ajudat per fer-me perdonar, Yakari! Estic molt contenta de tornar-te a veure, bisó petit. I jo de conèixer el teu fill, que no ha tingut por d'enfrontar-se a un os per ajudar la meva tribu. No facis esperar més la teva gent. Et necessiten. Però abans d'anar-me'n, permetem que et regali el meu cavall a Pelusa, trena de nit. Et farà servei durant la tornada. Fins aviat! Ja arribem a casa. Sí, i molt contents per haver complert la nostra missió. L'esguard-dret. Ha sortit a rebre'ns. Quan el teu pare sàpiga tot el que has fet en aquest viatge, estarà tan orgullós de tu com jo.